És a dir, és una qüestió política. El que és sorprenent és que una qüestió política no es decideixi políticament. És mentida. És a dir, la Constitució espanyola no diu Catalunya no pot fer un referèndum, no ho diu. Per tant, no és que estigui prohibit. A Espanya s'han fet referèndums, esclar, mira el de l'OTAN, es va fer, jo recordo que hi vaig anar en contra, a més, oi? Molt bé. Per tant, es pot fer. I per tant, el govern espanyol podia donar permís per fer un referèndum que, a més, té un resultat sempre que no era vinculant. Era un resultat orientatiu, ho podia fer pel seu compte. Quan ho ha intentat el Parlament català amb una llei catalana, ho podia simplement acceptar perquè la llei era legal. Que hagi iniciat tot aquest procés de recursos és, francament, convertir una qüestió política en una qüestió jurídica quan no ho és. I el que és penós és que un Tribunal Constitucional se sotmeti als dictats polítics d'un govern. Em sembla lamentable, gens ni mica raonable i realment incomprensible. La consulta popular no referendària sobre el futur polític de Catalunya ha estat impugnada a instàncies del govern espanyol. Com a conseqüència d'aquesta impugnació, s'informa que 1. La campanya Tu decideixes ha estat suspesa de manera cautelar i temporal. 2. El govern català ha acordat promoure les iniciatives legals, polítiques i institucionals per garantir l'exercici del dret a decidir el futur polític de Catalunya. Més informació al 012 o a gencat.cat.